Bé, i seguim amb el Josep Saderna i Puigferrer, que obria els ulls el 1883, passava per de Figuerols i els tancà el 1970 a Banyoles. Fou instrumentista de cascorn, de violí i fundà i dirigí inicialment la principal de Banyoles. També va dirigir molts orfeons i corals.
És autor de peces corals, de ballables i assolí una gran popularitat com a compositor de sardanes amb una inspiració molt rica. Passem a escoltar una de les seves composicions més reeixides, estrenada el 1918 i dedicada a la Maria Agustins i Gironès de Mer. És el primer dels clars exemples en els que Saderra utilitza les melodies de 3 cançons tradicionals catalanes per vestir aquesta sardana. Es referim a la sardana La Jove de Josep Saderra